Festa gran d'aquest dissabte a l'àrea olímpica. Per primera vegada en la història del Club Natació Terrassa, l'equip femení de waterpolo jugarà un partit de Champions League. Serà contra l'Equipe Horizonte italià, en la tercera jornada de la fase de grups. El quadre agrenc arriba a aquest duel amb un balanç d'una victòria contra la Roma i una derrota davant el Sant Andreu. El Natació Terrassa vol ser competitiu contra un rival que posseix 8 títols de Champions a les seves vitrines, però que també ha caigut contra el Sant Andreu. No perdre l'ordre defensiu serà clau per tenir opcions de lluitar pel triomf. Sobretot mantenir l'ordre, no perdre en cap moment el cap, encara que elles et puguin fer un o dos gols i se'n puguin una mica, seguir molt ordenades, no perdre l'ordre ofensiu que ens donarà el treball en defensa. O sigui, no perdre el cap, voler fer gol-gol, sinó que estar molt centrades amb la nostra tasca defensiva i intentar anar a un marcador més curt i mantenir un ritme molt alt de partit. Per les jugadores que porten tota la vida al club agrenc, el partit de demà serà molt especial. La veritat és que tinc moltes ganes de jugar, ja no tant perquè sigui un partit de Champions dur i tal, que també, sinó perquè juguem aquí, no sempre es viu un partit de Champions a casa teva, amb la teva afició, i al final això fa molta il·lusió. Bueno, sobre el paper sí que és veritat que és un equip molt més fort, però jo crec que els partits han de jugar, jugant a casa i sempre a Champions és un món, o sigui, pots guanyar o pots perdre. S'espera un gran ambient a les graderies davant d'un dels aspirants a entrar en la Final Four. El partit començarà a les 6 de la tarda.